totes les falles se dispararán les mascletades correspondientes. Comienza la última mascletá, Ricardo Caballero.
Impressionant, excel·lent, magnífica la mascletà de Ricassa, de Ricardo Cavaller. Feliç, content que està Ricardo Cavaller, el net d'eixe gran pirotècnic, que segur que des del cel arribarà la pólvora d'avui, del dia gran de València, de les falles del dia de Sant Josep. Quina mascletà, quina gran mascletà hem pogut